La reindustrialització de la planta d'Elfi a Sant Cugat ja és una realitat després d'un llarg i complex procés de dos anys. Un consorci gestionarà en comú el centre productiu per donar continuïtat a l'activitat industrial. L'acord es compromet a mantenir el 40% de la plantilla de Delfi. Una jornada tècnica a Terrassa aplega aquest dijous representants d'administracions públiques i d'empreses proveïdores per avançar en la contractació pública electrònica i en la modernització de l'administració. Les noves directives europees estableixen el 2018 com a data límit per a la seva implantació. L'Ajuntament de Terrassa va ser pioner a Catalunya. Des del 2014 gestiona tota la seva contractació a través d'una plataforma. El govern municipal de Terrassa lamenta que s'hagi endarrerit per dos anys més la implantació de la T-Mobilitat malgrat l'endarreriment, celebra que ja es disposi d'un calendari per tirar endavant el nou sistema que potenciarà el transport públic i acabarà amb el greu ja comparatiu respecte a altres ciutats. La consellera d'Ensenyament, Meritxell Ruiz, visita diversos centres educatius de la comarca. Ruiz assegura que la formació professional serà clau a aquesta legislatura i diu que creixen les oportunitats laborals en sectors poc coneguts en la FP, com l'industrial, el científic i el tecnològic. Què tal? Bona tarda. La planta de Dèlfia a Sant Cugat ha començat una nova etapa després de dos anys marcats per la desestabilització laboral amb l'acord de reindustrialització que s'ha signat aquest dimecres. La Generalitat i l'Ajuntament de Sant Cugat destinaran uns 3 milions d'euros per consolidar el projecte. Després d'un llarg i complex procés de dos anys, la reindustrialització de la planta Adèlfia a Sant Cugat ja és una realitat. Les quatre pimes catalanes, Jota Juan, Gutmar, Isse i Guilera, han creat el Consorci Empresarial AMTA, Aeronàutical Motorcycle Technological Alliance, per gestionar en comú el centre productiu i donar continuïtat a l'activitat industrial de la fàbrica. Una de les missions d'anar units ha estat donar, fer com una, una acceleradora de les nostres pròpies empreses. L'acord, que arriba després de desencallar-se en els últims dies els darrers tràmits burocràtics, es compromet a mantenir el 40% de la plantilla de Delphi i assegura 208 llocs de treball a partir d'ara i fins al 2018. Tot i això, els membres del comitè d'empreses recorden que aquest acord neix d'una decisió unilateral d'una multinacional. I no ha que obviar que no caben todos en este proyecto de reindustrialización, por lo menos inicialmente, y que hoy tenemos más de 150 compañeros que están buscando empleo activamente porque no están en el proceso de reindustrialización, porque no caben. El projecte empresarial que es posarà en marxa a la ciutat és un dels més importants que s'han donat a Catalunya en els darrers anys en l'àmbit industrial. Les empreses inversores les podem posar com a exemple d'allò que volem pel futur del nostre país i que de vegades ho diem. Diu, tenim bones empreses catalanes. Totes les parts han intervingut des d'una maduresa excepcional en relació a la lleialtat institucional. L'Ajuntament i la Generalitat han acompanyat tot el procés i destinaran 1 milió i 1,9 milions d'euros respectivament per consolidar el projecte. Això a Sant Cugat i a Terrassa avui s'està fent una jornada tècnica per avançar en la contractació pública electrònica. Les noves directives obliguen a la seva implantació. L'Ajuntament de Terrassa va ser pioner a Catalunya, des del 2014 gestiona tota la seva contractació a través d'una plataforma. Una jornada tècnica al vapor universitari aplega aquest dijous representants d'administracions públiques i d'empreses proveïdores per avançar en la contractació pública electrònica i en la modernització de l'administració. Les noves directives europees estableixen el 2018 com a data límit per la seva implantació i a Catalunya la nova Llei de Procediment Administratiu Comú obliga a que les empreses puguin relacionar-se amb les administracions públiques de forma electrònica. La jornada està organitzada per l'Ajuntament de Terrassa i l'empresa Portal, especialista en aquest àmbit. És una transició que vamos a tenir que acometre tots en els pròxims mesos. Digo bien meses, porque realmente per contratar electrónicamente de forma eficaz hay que hacer una transición que tiene que ser muy bien planificada, es decir, esto no es una cuestión de empieza a contratar electrónicamente de hoy para mañana. Y bueno, pues un poco el objetivo de estas jornadas es sensibilizar a todos y bueno, pues compartir experiencias eh, realmente eh, de lo que se está haciendo en varias administraciones públicas. El Ayuntamiento de Terrassa va a en la implantación de la licitación electrónica Cataluña. Des del 2014 gestiona tota la seva contractació a través d'una plataforma. En aquest temps ha iniciat més de 155 concursos i ha rebut 873 ofertes electròniques. Sabem que la contractació electrònica incrementa l'eficàcia, l'eficiència i la transparència, a més de multiplicar les oportunitats per a les empreses que hi vulguin concórrer i reduir significativament molts costos. Sabem també que hem d'anar cap aquí, sense cap mena de dubte, no només perquè així ho estableixen les directives europees o la legislació del nostre país, sinó perquè pensem que és un camí, com deia, imprescindible i indiscutible de modernització del servei públic. Els organitzadors de la jornada destaquen el paper estratègic de la contractació pública, que en l'actualitat suposa el 20% del PIB de l'Estat. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, lamenta que la Direcció General de Trànsit hagi canviat el límit de velocitat a la B40 unilateralment i d'esquenes a l'Ajuntament de Terrassa. Recordem que la DGT ha elevat la velocitat màxima de 80 a 120 km per hora entre Vila de Cavalls i Terrassa. Armengol considera que abans de prendre una decisió d'aquestes característiques i aplicar-la amb tanta celeritat, era necessari consensuar mesures alternatives que tinguin en compte les polítiques municipals que prioritzen la qualitat de l'aire i la reducció de la contaminació. D'aquesta manera, la velocitat màxima diu es regula en funció dels nivells de contaminació existents, com recull el Pla de millora de qualitat de l'aire del Consistori. Pere Torres, director general de l'Autoritat del Transport Metropolità de l'Àrea de Barcelona, avança que la T-Mobilitat no entrarà en vigor fins l'any 2018. Això sí, s'implementarà alhora a tot el territori i acabarà amb el greuge comparatiu de Terrassa respecte a altres poblacions veïnes per estar situada en la tercera corona. L'anunci que la T-Mobilitat entrarà en funcionament a finals de 2018, dos anys més tard del que s'havia anunciat, respon a una complexitat no prevista del sistema i no pas a un ajornament. Ho ha dit a Terrassa Pere Torres, director general de l'Autoritat del Transport Metropolità de l'Àrea de Barcelona, a la cluenda de l'Assemblea General de l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà. Torres ha explicat que la T-Mobilitat implica un canvi tecnològic tan important i de tal dimensió que no té precedents. Per aquest motiu, tècnics, operadores i administracions treballaran intensament durant els propers mesos per garantir que funcioni des del primer dia amb totes les garanties. Per cert, que el nou sistema s'implantarà alhora a tot el territori. Som aquells que estem fent un trajecte sense mapa. De fet, estem dibuixant el mapa a mesura que fem el trajecte, perquè el terreny per davant nostre és desconegut. Això ha fet que, a mesura que anem penetrant en els detalls complexíssims d'elaboració d'aquest model, vagin apareixent doncs, necessitats de temps d'operació del projecte que són més llargues que les previstes inicialment. La 18a Assemblea General de l'AMTU s'ha celebrat aquest dimecres a Terrassa. La reunió ha servit per aprovar una nova imatge corporativa, donar compte dels nous associats, així com tancar la liquidació dels comptes de 2015 i aprovar el pressupost de l'any que ve. Per cert, que el govern municipal lamenta l'enderradiment de la posada en marxa de la T-Mobilitat a l'àrea metropolitana per dos anys més. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha manifestat aquest disgust del govern municipal perquè considera que els ciutadans de Terrassa, que és la zona tarifària 3 de transport públic, hauran de patir dos anys més de discriminació i greuge comparatiu respecte d'altres ciutats, com ara Sabadell, que és a la zona tarifària 2. Malgrat l'endarreriment, eh, celebra que ja es disposi d'un calendari per tirar endavant el nou sistema que potenciarà el transport públic. I ara us parlem d'Iniciativa per Catalunya Verds de Terrassa. Ha organitzat unes jornades de debat i reflexió sota el títol Venim de lluny, construïm la nova esquerra. L'activitat forma part de la celebració del 80è aniversari del SUC i del 30è d'Iniciativa per Catalunya Verge. Les jornades consten de quatre sessions que han arrencat aquest dimecres a la tarda a la mateixa seu d'Iniciativa amb el catedràtic d'Història Andreu Maiaio. Entre d'altres aspectes, les jornades debaten aspectes de l'actualitat com el medi ambient i la sostenibilitat el deteriorament de la democràcia o el retrocés de les condicions de vida, entre d'altres. La segona sessió es farà el 15 de desembre amb la presència de l'excoordinador d'Iniciativa per Catalunya vers Joan Herrera. El professor Xavier Roca és el flamant director de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisuals de Terrassa. Va resultar elegit després de les eleccions fetes entre el 2 i el 4 de novembre. De fet, era l'únic candidat de les eleccions després de la fusió de les dues escoles d'enginyeria del campus de l'UPC a Terrassa. Xavier Roca és el primer director de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, resultat de la fusió de les dues històriques escoles d'enginyeria. Aquest vilafranquí de 42 anys encapçalava l'única candidatura que es va presentar i que va rebre el 86% dels vots. Amb l'elecció del nou director, finalitza el període de transició per passar de dues escoles a una. L'ESEIAT imparteix 10 estudis de grau i 10 de màster i avui més de 4.000 alumnes estudien a l'escola. Entre les prioritats del flamant director hi ha la de convertir l'antic edifici d'arts aplicades en una casa de l'estudiant on aquest pugui interactuar amb altres persones fora de l'aula. La planta baixa de l'edifici inclou 400 metres quadrats que es convertiran en una gran sala d'estudi oberta a les 24 hores del dia, festius inclosos. Hi ha una sèrie d'activitats d'estudiantat que cada cop s'estan potenciant més, que cada cop és més interessant i atrau molt a l'estudiantat i creiem que és una forma que apunten al fons, es van reorientant una miqueta el que és la docència clàssica. Eh? Sempre hi ha d'haver unes classes eh, expositives, de classe magistral, evidentment que sí, però després crec que és molt interessant poder acabar d'assolir doncs, aquests coneixements a partir justament de el que seria aplicació pràctica en projectes pràctics que després poden doncs, desenvolupar i treballar i que, evidentment, després les empreses també parlaran molt. Eh? Un altre dels objectius de Xavier Roca és la creació d'un Consell de Grups de Recerca perquè aquests puguin interactuar i aprofitar sinergies. Entre els 34 grups de recerca que hi ha al campus de Terrassa, es factura entre 8 i 10 milions d'euros. El nou director també vol obrir l'escola a la ciutat, especialment a l'estiu, quan no hi ha classe i la majoria d'edificis no tenen cap activitat. Xavier Roca és doctor en enginyeria per la UPC i professor a Terrassa des del 99. Va ser durant cinc anys el darrer cap d'estudis a l'Escola Superior d'Enginyeria i durant el procés de fusió ha estat el delegat del rector en l'àmbit acadèmic. Precisament a partir d'ara, el director de l'ESAIAT assumeix també el paper de delegat del rector de l'UPC a Terrassa. No deixem les qüestions relacionades amb l'àmbit educatiu perquè la formació professional serà clau en els propers anys perquè la indústria demanarà mà d'obra qualificada. Ho ha dit la consellera d'Ensenyament, Meritxell Ruiz, durant la seva visita a l'Institut Santa Eulàlia. La consellera d'Ensenyament, Meritxell Ruiz, ha fet un tour aquest dijous per diversos centres educatius de la comarca. A primera hora de la tarda ha recalat a Terrassa, a l'Institut Santa Eulàlia, on ha fet una visita als tallers de formació professional. En total, aquest institut n'ofereix 6 de grau mitjà i 7 de grau superior. La consellera considera que en aquesta legislatura la formació professional és clau com una via de sortida laboral per als joves i com a creació d'oferta per a les empreses. Avui en dia tenim cicles formatius que encara no has acabat i ja tens feina. I en un país amb on l'atur juvenil és el que és, eh, hi ha oportunitats formatives i oportunitats laborals que no podem deixar perdre. Evidentment són en sectors, i aquí és un tema que hem de treballar, que són poc, poc coneguts, no? com pot ser el sector industrial o el sector tecnològic o el sector científic. I per tant, aquí hem de fer un esforç tots per intentar donar una resposta i sobretot una, una possibilitat d'una bona feina de qualitat. Un altre dels temes claus d'aquesta propera legislatura serà la LOMSE, que ha perdut consens amb la nova composició del Congrés. Ruiz demana no només que es paralitzi la seva calendarització, sinó que es derogui per complet. No és només paralitzar el calendari d'aplicació, sinó canviar-la de la baix, tant pel que suposa a nivell ideològic, que era carregar-se l'escola catalana i deixar sense cap mena de competència les comunitats, com a model pedagògic. La consellera ha estat acompanyada per la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, i per la directora dels serveis territorials, Carme Vigués. Vigués ha ratificat l'inici proper de les obres dels instituts Can Roca i Eimerigues, licitades el passat setembre. Fundació Minaigües de Terrassa i Càritas Diocesana de Terrassa han lliurat aquest migdia els diplomes a les persones participants del programa Fem la feina. Aquest programa és a continuador de la tasca ja iniciada amb el Dona, et camí, i té com a objectiu l'acompanyament i formació específica en la recerca de feina. La Fundació Minaigües de Terrassa ja va renovar el juliol passat el conveni de col·laboració que té amb Càritas. Inicialment destinat al programa Dona, de camí, aquest 2016 la col·laboració s'ha concretat amb el programa d'inserció sociolaboral i borsa de treball Fem la feina destinat a dones immigrants o autòctones d'entre 23 a 51 anys en risc d'exclusió social. El Consorci de Residus analitza en públic el contingut de les bosses de la fracció resta per demostrar que no es recicla bé. Aquesta acció es farà en set municipis de la comarca dins la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. A Terrassa la demostració serà dissabte al migdia a la plaça Vella. Aquestes dues tècniques ambientals han agafat a l'atzar tres bosses de la brossa d'un contenidor de la fracció rebuig. Les han obert i han anat dipositant cada cosa en una bossa de la fracció on s'hauria d'haver llançat. El resultat és molt significatiu. En pes, només l'1% del contingut estava bé al contenidor de rebuig. A un 40% li correspon la fracció orgànica, el 24% vidre, el 19% envasos i el 12% paper. Això sí, en volum, els envasos i el paper s'ho enduen gairebé tot. Aquesta mateixa acció es repetirà amb altres bosses agafades a l'Alzà els propers dies en set municipis de la comarca fins a la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. Serà a Santa Coloma, Sabadell, Terrassa, Mata de Pere, Sant Manat, Cerdanyola i Palau Solità. A Terrassa arribarà dissabte a les 12 del migdia a la plaça Vella. Les tècniques ambientals estaran sempre acompanyades d'un personatge fictici, en Basureto. L'objectiu de la campanya és conscienciar els ciutadans que el reciclatge no el fem del tot bé i que si reciclem més, reduirem el cost del tractament de residus. De fet, al Vallès Occidental, la recollida selectiva només arriba al 34%. L'objectiu pel 2020 és superar el 60%. M'agradaria per un cantó doncs, que no sigui igual que aquí, que amb les bosses que agafin siguin més, puguin estar una mica més adequades, però si no també va bé que surti que tingui que sortir perquè la gent es pugui conscienciar i doncs, posar-nos una mica tots a la vista de que hem de fer més i hem de fer molt més i hem de caminar no, més, no només amb aquestes campanyes, sinó al dia a dia i que és una missió de tots. Aquesta setmana el Consorci de Residus ha aprovat el pressupost pel 2017 de 22,8 milions d'euros, gairebé un milió més que l'any passat. Els comptes per l'any que ve contemplen el trasllat de la seu del Consorci del Consell Comarcal a Terrassa. Recollida de residus i també recollida de fulles, les que es fan a, concretament a Sant Cugat del Vallès, que posa ja en marxa l'habitual campanya de tardor de recollida de fulles als carrers. Es calcula que Sant Cugat té en aquests moments més de 85.000 arbres, la majoria dels quals són de fulla caduca. Sant Cugat ha iniciat el dispositiu de neteja dels carrers de la ciutat de les fulles caigudes als arbres. L'objectiu és detectar quina maquinària que l'utilitza i amb quina freqüència cal recollir les fulles per optimitzar els recursos. Com a novetat d'enguany, l'Ajuntament ha adquirit 8 noves bufadores elèctriques que minimitzen les emissions de gasos contaminants i el soroll el que fem és anar recollint allà on, on cal. Penseu que mai ens cau la fulla de la mateixa manera, algun any ens ha caigut tota en dues setmanes i altres ha sigut més progressiu, per tant no hi ha una manera concreta, sinó que el que fem és adaptar els nostres serveis a la caiguda natural de la fulla doncs, per evitar que la ciutat doncs, es vegi col·lapsada de fulles. La maquinària específica per a l'època de la caiguda de fulles és una trituradora sobre camió, una escombradora de 10 metres cúbics de capacitat i 7 contenidors de grans dimensions situats als carrers per dipositar-hi les fulles, a més de les 8 noves bufadores d'última generació. Sant Cugat, segons dades municipals, disposa de més de 85.000 arbres, més de 30.000 en zona urbana, la majoria dels quals són de fulla caduca. Aquest dimecres han començat els tallers d'activació mental a Can Roca. Es tracta del programa d'acció social de la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya que a Terrassa compta amb el suport del Consell Local de Joves de Terrassa i la FAPT. És un programa intergeneracional obert per educar i formar les persones que recull l'experiència dels anys de vida de les persones grans. A l'acte hi ha assistit el regidor de Serveis Socials i Joventut, Noel Duque, del grup local d'Aula Actual, en formen part dues associacions de veïns de Vallparadís, les de Can Roca i Plaça Catalunya Escola Industrial. També, també us expliquem que l'activista senegalès Mamadou Dia ha estat aquest dimecres el convidat del dinar d'Artúlia del restaurant del Temps, la trobada. Dia va arribar del seu país en Pastera fa anys, però un dia va decidir tornar al Senegal per explicar als seus que Europa no és com sembla des de fora. El seu país va començar a treballar per millorar la formació dels joves. És fundador de l'ONG Jajatai i autor del llibre A les 15, on narra la seva experiència pròpia. El Club Natació Terrassa organitzarà per primer cop a la història la Copa de la Reina de Waterpolo. Serà del 10 al 12 de febrer de l'any vinent. Durant els tres dies de competició per les instal·lacions de l'àrea olímpica passaran els vuit primers classificats de la primera volta de la Lliga Nacional Divisió d'Honor Femenina. En cas que la Natació Terrassa no estigués entre aquests vuit, la Copa la disputarien els set primers. Divendres es disputaran els partits de quarts de final, dissabte a les semifinals i diumenge tindrà lloc la gran final. La Copa de la Reina serà la segona competició de Waterpolo estatal que organitzarà el club aquesta temporada. El mes d'octubre, Terrassa ja va acollir la Supercopa Six de Waterpolo masculí. El pròxim 26 de novembre hi haurà eleccions a la presidència de la Federació Catalana de Bàsquet. Ahir va passar pel centre cívic Maria Aurelia Campany, al districte 4, un dels dos candidats, l'exàrbitre internacional Joan Carles Mitjana, per presentar les seves propostes als clubs del Vallès. L'altre candidat és l'actual president de la federació, Joan Fa. Aquestes seran les primeres eleccions de la federació en democràcia, ja que en les anteriors convocatòries només hi havia un candidat. Els comissis del dia 26 hi tenen dret a vot més de 400 clubs de tot Catalunya. Fins al dia 5 de desembre es pot visitar l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa, l'edifici del Vapor Universitari, l'exposició La Veritat, Tota la Veritat i res més que La Veritat, a càrrec de Volt. Aquest dijous a la tarda, aquest dimecres a la tarda per ser més exactes, la regidora d'Educació Rosa Maria Rivera assistia a la inauguració de la mostra i la posterior conferència. Volt és un estudi de disseny estratègic creat l'any 2007 per Oliver Montiel i Olmo García. Amb imatges d'aquesta mostra, acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per la seva atenció. Bona tarda.